sessió d'avui. Intentaré no allargar-me massa perquè bueno, podríem explicar moltes coses del campus virtual, però la idea és que el webinari d'avui no és sobre com dur a terme una metodologia concreta amb eines del campus virtual, ni de com fer servir pas a pas una eina o un conjunt d'eines doncs, per fer el seguiment dels estudiants o avaluar-los. No? La idea és, bueno, per una banda, és compartir amb tots vosaltres una fotografia del que és el campus virtual de caràcter més aviat quantitatiu, i per l'altra és que vegem quina és la informació de la URB de la qual es nodreix en el seu dia a dia, val? Per poder funcionar i perquè tothom, doncs, quan accedeixi, trobi el que ha de trobar, no? I pugui fer el que li toca poder fer. Això ens ajudarà a veure com és d'important que totes les dades estiguin al lloc que toca i també igual d'important en el moment que toca. Val? Llavors, que el campus virtual funcioni, que hi hagi aquestes dades, vol dir, no, que els docents, per exemple, el mes de juliol, doncs ja poden accedir a les seves aules virtuals del curs vinent, poden començar a preparar la seva assignatura, o quan comencen ja les matrícules, que els estudiants, poc temps després d'haver-se matriculat, doncs accedeixin, vegin la relació d'assignatures i a mesura que els docents van obrint les aules i puguin anar accedint, no? Entre altres coses, no? Però simplificant molt. Llavors, objectius, això és el que us comento, no? Fonts d'informació i algunes xifres d'ús molt a l'engròs, del campus. Bé, com que el perfil potser avui dels que compartim ara la connexió, no, molts de vosaltres no sou estrictament docents o estudiants, no? Normalment, els webinaris que fem, com que és per fer... treballem eines concretes de la plataforma, avui potser és una miqueta diferent, és el primer cop que fem aquest qüestionari, el webinari aquest també. Doncs bé, hem buscat una definició molt genèrica del que és un campus virtual, no? I, bueno, això, aquesta és la que ens surt a la Wikipedia, com veieu aquí baix. Un espai on els estudiants i docents accedeixen sense necessitat de coincidir en l'espai i el temps, centre educatiu, intercanvi, no? d'interacció, i molt important és tenir una connexió a internet, no? I electricitat, no? Perquè si no seria possible. Llavors, molt sovint parlem del Moodle, no? Ostres, el Moodle, accedir al Moodle, però és convenient saber que el nostre campus virtual és més aviat... Sento un micro per aquí, si us plau. Agrairé que posem els micròfons en mut. Molt bé, gràcies. Us comentava que més que parlar del Moodle, és convenient que sapiguem que el Moodle és potser la base, però que està treballant conjuntament amb altres plataformes que estan integrades en major o menor mesura. I sí que és cert que el nucli és el nucli o el lloc on es produeix la interacció principal entre estudiants i docents o entre estudiants i altres estudiants. És el Moodle, però aquest també necessita d'altres eines per fer possible l'activitat acadèmica, no? Començo per aquí a la dreta, tenim les eines de comunicació síncrona, com ara estem connectats per videoconferència, doncs per fer classes en temps real, no? Tenim una eina de portafolis electrònic, també, que s'hi accedeix a través del Moodle, però l'eina en si no és una eina externa, i al SAL tenim el DocNet, que ens nodreix de tot, amb informació relativa a les guies docents, de les assignatures, de totes les titulacions, etc. Tenim l'accés cap a les enquestes del professorat. Tenim l'Urkun, que és una eina que s'utilitza per,
buscar coincidències. Bueno, ells parlen de plagi, una eina antiplagi, però més que detectar el plagi, el que busca són coincidències de contingut, no? Entre diferents treballs entregats per diferents estudiants. I bé, totes les dades que aquí es van recollint, doncs, bueno, serveixen també com a font d'informació pel contracte programa i pel pacte de dedicació. Llavors, diferenciarem el que és campus virtual, que seria, o sigui, la diferència entre el campus virtual i l'aula virtual, no? El campus, que seria l'espai, diguéssim, general del centre educatiu, no? Tota la universitat, i llavors les aules virtuals, que serien les habitacions o les aules. Bueno, aquí nosaltres utilitzem una metàfora que és la casa i les habitacions, i llavors l'usuari i la contrasenya, que serien les claus per accedir en aquesta casa. Va? O sigui, d'aquesta manera tindríem, no, tota la institució educativa, l'aulari, les aules virtuals de cada assignatura, en general l'assignatura. Tenim altres tipologies que ara veurem, però simplificant molt, aquesta seria, o sigui, seria la gran diferència. Bé, aquí podeu veure xifres del nombre d'aules virtuals que tenim a dia d'avui. Una miqueta hem fet una distribució. Això, a veure, l'objectiu és que tingueu una foto de la dimensió i de la quantitat d'espais de treball que té l'entorn, no? Per docència reglada, grau i màster, evidentment és la majoria. Llavors, aquí us diferenciem el que són aules virtuals actives, o sigui, que hi ha interacció, si treballa, els estudiants entreguen feina, els docents revisen, si fan classes, si deixen documents, hi ha comunicació, versus aquesta altra columna, que són aules, però que s'hi manté l'accés. Tothom hi pot accedir i consultar, que és el que s'hi ha fet. En el tema de docència de grau i màster, doncs serien aules del curs passat i de fa 2 anys. S'hi pot veure tot el que s'hi ha fet, però no, un docent no pot requalificar, no, un estudiant no pot entregar feina, no pot contestar exàmens. No? És un mode consulta, simplement. I llavors, bueno, una miqueta per la foto aquesta del volum total, no? Que estem parlant d'aproximadament unes 4.500 aules virtuals actives i més de 8.000 en mode consulta. Llavors, ara parlàvem d'espais, no? El que és el centre educatiu, el campus, les aules virtuals, no? Les assignatures, o hi ha algun altre tipus, després les veurem. Ara aniríem a veure les persones que fan ús d'aquests espais. I llavors aquí hem de tenir clars el que són les persones, els usuaris, no? El nostre entorn ens identifiquem amb el DNI, amb la clau d'accés, etc. I dintre de la plataforma, dintre del campus, la suma, diguéssim, o la combinació del que són les dues idees d'aquesta diapositiva, dels usuaris i els rols, no? O sigui, els usuaris no som cadascú de nosaltres, les persones, i llavors el rol és una col·lecció de permisos, no, definida, que ens permet un rol determinat és fer una sèrie de coses en uns espais determinats. Llavors, aquí baix, els rols més habituals són el rol d'estudiant, el rol de professor o professora, no, el rol de docent, que són els més. Però la idea, una miqueta també, el que volem remarcar és aquestes línies d'aquí sota. Que un usuari, al campus virtual, no és professor o estudiant, sinó que és usuari, primer, és la persona que accedeix, i tindrà un rol o un altre, serà docent o estudiant en funció del lloc on es trobi. Simultàniament, jo puc ser estudiant en un postgrau, en un curs de formació,
Però en una altra aula virtual, doncs, puc estar fent classes, puc ser docent, d'acord? O sigui que el rol, diguéssim, va sempre lligat a un context. No es té un rol general a tot el que és el centre educatiu, al campus virtual, sinó que anirà en funció a quin context, a quina aula virtual. Llavors, bueno, en la línia de donar dades i de tenir una... de tenir xifres d'usuaris i ús, també perquè tingueu una fotografia, igual que amb les aules virtuals, tampoc entrarem a analitzar l'ús concret, o sigui, no entrarem a veure concretament què fa cadascú, però amb nombres globals, doncs tindríem en dies normals, que no són dies d'exàmens, o sigui, dies habituals tindríem accessos de... Més que accessos són persones que accedirien en 24 hores, no? Aquestes 9.000 i escaig persones diferents que entrarien com a mínim una vegada. Podrien entrar més vegades, aquí només les comptabilitzaríem una vegada. Això són usuaris, persones diferents que accedeixen cada dia i fins i tot podem diferenciar-ho per rols, no? Rols docents, o sigui, persones que entren en aules on tenen el rol de docent, doncs serien 781 i els estudiants serien 8.000 i escaig. Això serien accessos diaris, però clar, nosaltres quan parlem d'un ús habitual del que és la plataforma, clar, hem d'anar amb alguna unitat superior al que és el dia, perquè imaginem-nos que amb una assignatura, la dinàmica de que principi, el dilluns, per exemple, doncs es planteja tot, s'organitza tota la feina que es farà durant tota la setmana. Doncs, en un cas estrictament plantejat així, doncs, l'estudiant i el docent entrarien el dilluns o el dimarts i llavors doncs, fins a final de setmana o fins a principis de la setmana següent no els hi caldria tornar a entrar. Llavors, per això quantifiquem també el que són accessos setmanals i aquí doncs, estem parlant de bueno, d'unes 18.000 persones, que ja seria pràcticament tot el... O sigui, gairebé tota la comunitat i tots els perfils que tenim a la universitat, si sumem PDI, estudiants, personal d'administració i serveis. I bé, bueno, aquí per rols doncs, tindríem uns 2.200, no? Comptant personal a temps complet, professorat a temps parcial, associats, etc. I estaríem parlant d'això, doncs 15-16.000 estudiants, que són els estudiants que té la universitat. Llavors, si mirem usuaris concurrents, és a dir, quants usuaris estan connectats simultàniament a la plataforma, aquesta gràfica ens il·lustraria unes 24 hores, no? Aquí tenim a les 12 de la nit, al principi, doncs la 1, entre la 1 i les... Però fixeu-vos que sempre hi ha algú fent alguna cosa. A les 8 del matí la cosa s'animaria una miqueta i bueno, a partir d'això, clar, és una foto d'un dia concret, del dia 10. Aquí us bueno, indicava això, no? Que hi pot haver pics de més de 1.000 usuaris, sobretot en dies d'exàmens, però un dia habitual, hores lectives, normalment estem entre això, amb dades de 500 usuaris, simultàniament. Gent que surt, gent que entra, però més o menys es va mantenint aquesta mitjana. Val, llavors, què hi fa un estudiant dintre del campus virtual? O concretament en les aules virtuals d'assignatura, no? Bueno, es comunica amb els docents o amb els companys, consulta què ha de fer, la planificació, consulta els materials d'estudi, fa activitats d'avaluació, també d'autoavaluació, accedeix a les sessions síncrones a través de videoconferència, com ara estem fent, no? Fa exàmens, pot veure el seu progrés, no? Dintre del que és tot el quadrimestre o tot el curs acadèmic i pot consultar doncs, el feedback que el docent deixa quan li qualifica les activitats, no? Què fa un docent? Doncs, bueno, girem una miqueta el mateix que teníem aquí, doncs es comunica amb els estudiants, és qui defineix la planificació, publica els materials d'estudi, dissenya,
avalua activitats d'avaluació i d'autoavaluació, fa les sessions, no? Organitza les sessions i fa les sessions de videoconferència, fa els exàmens i també doncs, fa el seguiment del progrés dels estudiants. A part dels rols, diguéssim, més estàndards, no? Que serien el rol d'estudiant i el de docent, doncs, dintre de la realitat del nostre campus virtual doncs, en tenim d'altres. Són persones concretes que poden fer certes coses en determinats llocs. Aquests són el responsable de titulació, el coordinador de màster, els tècnics i tècniques de qualitat docent, el tutor acadèmic i el coordinador del projecte d'acció tutorial de cadascun dels centres. Llavors, havent vist els tipus de rol, ara miraríem quins tipus, que sí que hi havia una diapositiva on veiem la quantitat d'aules virtuals més o menys per tipologia. Aquí, bueno, aquí tindríem els rols, si li sumem el de professor i el d'estudiant, i aquí veuríem tipologies d'aules, no? Tindríem l'aula més utilitzada, que és l'aula d'assignatura de grau a màster. Tindríem l'aula general de titulació, o sigui, són on s'hi posa informació general, s'hi fan votacions de... Bueno, la primera està clar, que és si fa docència, no? Uns espais de coordinació docent de titulació, els equips docents, diguéssim, de tot el títol, doncs bueno, fan feines de coordinació, comparteixen informació, treballen conjuntament. Els espais de tutoria acadèmica i aquests altres espais relacionats amb les tutories que serveixen per generar informes d'ús, val? Tant a nivell de centre com a nivell de titulació. Val, la idea, amb aquestes properes diapositives, seria que vegem quina informació requereix el campus virtual per tal que cadascuna d'aquestes tipologies d'aules, vale, que hem vist a la diapositiva anterior, pugui funcionar. O sigui, quina informació necessitem perquè tot vagi com s'espera que d'anar. El que hem fet aquí és mirar de relacionar cadascun dels tipus d'aula amb els rols que hi accedeixen i hi treballen, val? I veure d'on ve, o sigui, d'on el campus virtual, val? Es nodreix per tal que aquesta gestió sigui completament automàtica, en la major part dels casos, sobretot. A veure, deixeu-me fer una pausa perquè no... Un moment, que obro el... És que tinc... Estic anant molt ràpid. Ja us comentava que és el primer cop que fem aquest tipus de webinari i no voldria agafar la directa. I hi ha algun dubte? Hi ha alguna cosa que no hagi quedat prou clara o... Aquí. Bé, doncs continuo. Qualsevol cosa, si us plau, sentir-vos lliures d'interrompre'm, eh? Vale, gràcies. Doncs continuo. Molt bé. A veure, en les assignatures de grau o màster, no, que hem vist que era el nombre més gran, no, la major part d'aules virtuals són aquestes, doncs veiem que cadascuna de les aules virtuals que tenim al campus virtual per docència, les generem per cada curs acadèmic. O sigui, l'aula de l'assignatura de càlcul de primer curs es genera una aula virtual pel curs 21-22, que estem ara, n'hi havia una pel curs 20-21, una pel 19-20. Cada curs acadèmic hi ha la seva aula, perquè la relació d'estudiants que té varia cada any, fins i tot els docents també poden variar cada any, i fins i tot la feina que s'hi fa a dins també pot variar cada any. I interessa tenir un històric perquè cada l'estudiant que ha cursat aquella assignatura doncs, tingui aquesta aula virtual amb aquell mode de lectura, aquell mode de consulta que vèiem en una de les diapositives anteriors, doncs, per si en els cursos següents dels seus estudis té alguna assignatura que té alguna relació amb algunes feines que va fer o amb algunes activitats que va fer en alguna de les assignatures
precedents, doncs, tingui aquesta possibilitat d'anar a consultar, sigui material, apunts, com activitats que va fer. D'acord? Llavors, aquí el que volem marcar també és que les aules virtuals, o sigui, a la universitat i en els títols parlem d'assignatures, però les aules virtuals treballen en el concepte aquest de docència compartida. És a dir, en una mateixa aula virtual hi conviuen estudiants de diferents assignatures en funció de la definició d'aquesta docència compartida. És el mateix que passa a les aules físiques. No hi ha cap diferència. Aquí, per mirar d'il·lustrar això, hem fet una captura de dintre del campus virtual, de la gestió que tenim nosaltres de les aules, i, per exemple, hi hauria moltes combinacions possibles. Però aquesta assignatura que es diu anàlisi de circuits i sistemes lineals, no? És, he dit assignatura, sí, però l'aula virtual, que seria l'enllaç, no? Aquest, el vermell, aquí comparteixen docència quatre assignatures de quatre ensenyaments diferents, que són aquests que apareixen aquí baix, d'acord? Llavors, més que res, tenir clara que no existeix un espai per cada assignatura i, diguéssim, dels plans d'estudi, sinó que les aules virtuals responen amb aquesta necessitat de docència compartida, d'acord? Llavors, en una aula virtual, els rols estàndard, els rols que trobarem, les persones que trobarem són principalment els professors. Hi ha un, normalment, per cada assignatura, per tant, en cada aula virtual n'hi pot haver, doncs, també més d'un, professors o professora, coordinador o coordinadora, i llavors els estudiants. Llavors, aquí, tindríem els rols que treballen directament dins de l'aula, no? I aquí, en aquesta columna, hem mirat d'indicar quina és la font, o sigui, des d'on ens arriba la informació perquè nosaltres, perquè el Moodle, perquè el campus virtual sàpiga que un professor, un usuari, una persona és professora d'aquella aula virtual, no? En aquest cas, tindríem el requisit de que aquesta persona està en plantilla, no? Per tant, recursos humans ha de tenir un contracte vigent, un contracte actiu. A nivell de docència, val? Universitas 21, Lèvia, UCAC, com es parla, bueno, la nomenclatura a nivell d'infraestructura, Lèvia o UCAC, aquí hi hauria una assignació de la persona en concret a un grup de matrícula, val? Que aquesta assignació són els departaments que s'encarreguen de fer-la. D'acord? Pel professor coordinador. El professor coordinador, la informació del professor coordinador la tenim a DocNet. I és una informació que tenim per cadascuna de les assignatures. Per tant, aquí, en l'exemple que us posava, per exemple, en aquesta aula virtual que es comparteix docència entre aquests quatre títols, aquí tenim els quatre codis d'assignatura, aquestes quatre assignatures, cadascuna d'elles, com a mínim, tindria un coordinador, i llavors aquest coordinador figuraria a DocNet, i Moodle, per cada aula virtual, doncs, agafa aquests coordinadors i els hi assigna el rol de coordinador, el que pot fer alguna coseta més que el professor, que no és coordinador. I aquesta assignació, doncs, també la fa el departament. En el cas de l'estudiant, l'estudiant es matricula. Aquesta relació de l'estudiant amb els grups, es matricula a grups de matrícula, a grups, hi ha uns grups de matrícula. Aquesta relació figura a l'EBIA també, a UCSIA Acadèmia. I, bé, qui gestiona aquestes dades són les secretaries. En la primera matrícula de l'estudiant, bueno, la primera. L'estudiant normalment es matricula a través de l'automatrícula, o sigui, ho fa ell directament, no hi ha... Però, bé, totes les gestions que hi pugui haver associades a matrícula, doncs com anul·lacions de matrícula, canvis de matrícula, tot surt de la secretaria. I tot això, tot aquest flux de dades es sincronitza amb les aules virtuals, del campus virtuals, doncs, diàriament. Diàriament, normalment, són processos que corren de nit per interferir el menys possible amb el funcionament normal. Ja heu vist la gràfica aquella, que els pics durs, doncs, són, òbviament, durant el dia,
doncs intentem que tota aquesta actualització de dades doncs, es faci en horari de menys ús. Llavors, en el cas de l'assignatura de grau a màster, a la diapo anterior, aquí a l'esquerra, vèiem que cada curs acadèmic hi ha una aula virtual per de docència compartida, eh? O sigui, cada curs acadèmic es generen les aules virtuals de docència. Llavors, creiem que és interessant veure el cicle de vida que tenen aquests espais des de la seva generació fins que s'eliminen definitivament. Val? Fixeu-vos que normalment hi pot haver variacions de dies o que en algun moment ho haguem fet una miqueta abans o una miqueta després, però en principi el mes de juliol, quan disposem de les dades d'execució a l'EBIA, la gestió acadèmica, que són la informació que necessitem bàsicament són grups de matrícula i assignatures, o sigui, els itineraris, parlem d'itineraris curriculars, no? Amb aquesta informació el que fem és generar totes les aules virtuals a partir del concepte aquell de docència compartida que us deia. El model es genera tot. El següent. La següent fase del cicle de vida, val, tenim la preparació i publicació. Aquí, abans de donar accés, diguéssim, als docents i als estudiants que es comencen a matricular, el que fem és introduir petits canvis en funció de les necessitats d'algunes assignatures o d'alguns títols, val, unim espais, dividim espais en funció del grup de matrícula. La divisió molt corrent és, per exemple, doncs, separar, dividir aules virtuals que tenen un grup de matrícula de matí i un altre de tarda, doncs això els separem perquè normalment són equips docents diferents els que fan la impartició i prefereixen treballar cadascú pel seu, no pel seu compte, però vull dir de forma separada perquè fan coses diferents i, per tant, és més lògic. O fins i tot unions, assignatures que no s'han definit com a docència compartida i que són de títols diferents, però és el mateix equip docent el que l'imparteix i és el mateix itinerari o el mateix pla d'estudis o la mateixa guia docent, la que es farà d'una assignatura amb una altra, doncs ens demanen que ho unim de manera que els grups d'estudiants coincideixen dintre la mateixa aula virtual. Fem aquests canvis i llavors fem les aules visibles als professors i als estudiants que ja es van matriculant. Val? En aquest punt, el professorat ja pot preparar l'aula virtual per l'inici de curs i ho pot fer o des de zero o reciclant o copiant o fent ús de materials d'altres aules virtuals. Normalment, el que es fa és fer una còpia de tot el que s'ha fet al curs anterior i es modifica i s'adapta i recalendaritza, no? Es modifiquen les dates de lliurament de les activitats, etc, etc. Llavors ens vindria el període d'impartició, no? Que aquí el pintem de setembre a setembre. I és quan normalment els docents obren, perquè les aules virtuals, per defecte, tenen l'accés als estudiants tancat, amb la idea de que així l'equip docent pot treballar tranquil·lament dins sense que hi hagi els estudiants pul·lulant per allà. Llavors, en el moment que consideren que allò ja està a punt i els estudiants ja poden entrar i començar doncs, a fer consulta dels materials d'estudi i de tota la planificació i de les dates de lliurament de les activitats, etc, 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 doncs s'obre l'accés als estudiants i es du a terme tota l'activitat durant el quadrimestre, durant el curs, no? En funció de l'assignatura. Llavors, a l'octubre de l'any següent, diguéssim,
Val? Estem parlant ja de juliol, agost, setembre, octubre, o sigui, un any i tres mesos després d'haver-se generat l'aula, quan ja ens trobem en el curs, en l'any acadèmic següent, el que fem és caducar, parlem de caducació, però el que fem és posar l'aula virtual en mode lectura. A partir d'aquest moment és quan els docents i els estudiants podran entrar a veure tot el que s'ha fet allà i això ho podran fer durant 2 anys des d'aquest moment, 2 anys des de la finalització de la impartició d'aquella assignatura. O sigui, en total, aquesta imatge que tenim aquí dalt, petita a la dreta, en total, quan entra un estudiant que ja porta com a mínim 3 anys matriculat o un docent al campus virtual, el que té accés és a les aules virtuals del curs actual, no? En aquest cas seria del 21-22, si ens situem en el curs acadèmic actual, i en els 2 anys immediatament anteriors. 20-21, que seria en mode lectura, i 19-20, que també seria en mode lectura. Vale? I llavors ja a l'any 4, o sigui, quan han passat els 3 anys i gairebé i mig des de la generació aquesta inicial del juliol, procedim a retirar-los, a eliminar-los. Penseu que això a nivell d'infraestructura genera molt de volum de dades i molt de volum també d'espai i de disc, pels fitxers que s'utilitzen, etc. I cal que anem recuperant aquest espai i cal que l'anem reciclant, d'alguna manera. No és viable mantenir totes aquestes aules virtuals en mode lectura al llarg del temps. No? No és sostenible a nivell de recursos. Llavors, algun dubte, alguna pregunta, alguna coseta sobre aquest cicle de vida del que són les aules virtuals de docència? No? Estàs veient el xat, Andreu? Ara veig el xat, sí. Vale, tot ok, diuen. Vale, perfecte. Continuem, doncs. Vale, doncs hem vist el cicle de vida, val? I ara teníem aquí, o sigui, partint dels tipus d'aules, farem una repassada, mentre he tingut molt més amb el que és l'aula virtual de docència, vale? Ara aniríem a l'aula general de titulació i l'esquema seria el mateix. El que passa que aquí, fixeu-vos que aquestes aules són permanents. Les aules no es generen cada curs acadèmic, sinó que és la mateixa aula o sigui, l'aula és la mateixa sempre i qui va entrant i sortint, qui es va afegint i qui es va traient són els estudiants que tenen matrícula activa o els docents que tenen que estan impartint docència en aquell moment concret. Aquí també la sincronització és diària, és a dir, si hi ha una baixa d'un docent o hi ha una baixa d'una cancel·lació, una anul·lació de matrícula, això el dia següent, en principi, ha d'estar reflectit ja. D'acord? Llavors, aquí, els rols que tenim el professor coordinador de la titulació, tenim també els tècnics, tècniques de suport a la qualitat docent. Val? Aquestes assignacions les fem nosaltres, perquè aquestes aules generals, fa temps que tenim un projecte de cara a automatitzar-les, de que tot títol que tinguem a la universitat tinguin una aula general, perquè és molt útil. I de moment el que estem fent és generar-les a petició, diguéssim. Però la part, diguéssim, d'assignació d'estudiants amb matrícula activa o docents que tenen docència activa, això es fa automàticament. Llavors, l'assignació de qui serà el coordinador o coordinadora d'aquestes aules la fem nosaltres manualment, val? Però el que us comentava de l'assignació dels docents també venen en funció doncs, de la titulació, o sigui, dels grups de matrícula, d'aquelles assignatures de les titulacions que estan impartint. No? Un docent que imparteixi assignatures amb dues titulacions diferents tindria accés a dues aules generals de titulació.
un estudiant que estigués matriculant de dos graus simultàniament, doncs tindria accés a dos, no? Llavors, bé, l'assignació per part dels docents, com sempre, és del departament, no? Sempre... Bueno, i el tema de la matrícula dels estudiants, doncs ja és part de secretaria. Tenim aquesta altra tipologia, que també són a petició, val? és la mateixa idea que l'aula general de titulació. Aquesta aula hi tenen accés els estudiants, fan votacions a delegats, tenen informació general d'interès sobre tota la titulació, actes, esdeveniments que durant o sigui que mentre es fan els estudis, doncs es duen a terme, que siguin d'interès, doncs s'informen a través d'aquí. En canvi, l'espai de coordinació, doncs, bueno, com diu la paraula, és equip docent, serveix doncs una miqueta per la coordinació dels docents. Aquí no hi hauria estudiants. Va? Llavors, els rols, no? Tenim el professor coordinador, que de la mateixa manera que l'aula general, és una assignació manual, però la dels docents es fa a través de la mateixa matrícula, o sigui, no, perdó, de la impartició. O sigui, el professor ja té uns grups de docència assignats, no? I llavors, a partir d'aquí, doncs, ja ens arriba aquesta informació i el campus virtual ja sap exactament que aquest docent és docent d'aquesta titulació en concret. Tenim ara els espais també de tutories, tutoria acadèmica. Va? També són permanents, igual que la resta. O sigui, aquests, fixeu-vos que els únics que es generen cada any són els de docència, però els de tutoria acadèmica tenim un espai per cada tutor i per cada titulació. És a dir, si un tutor té estudiants tutoritzats en dues titulacions diferents, aquest tutor tindrà dos espais de tutoria i en cadascun d'ells els estudiants de la titulació corresponent. El professor tutor també ens ve informat a través d'Universitats 21 Acadèmia, l'estudiant també, i aquesta assignació és una assignació, la tutor-estudiant, que fan els departaments. D'acord? Tant els espais de PAT de titulació com de centre també són permanents. Aquests espais no és que interactuïn els tutors i els estudiants, no són pròpiament espais d'interacció, sinó que bàsicament l'objectiu és extracció d'ús del que són els altres espais de tutories. I llavors poder obtenir informes doncs, a nivell de centre, a nivell d'ensenyament. I aquí, doncs, bueno, en el cas de la titulació, el responsable de titulació l'agafem de DOCNET i en el de centre, doncs, també. O sigui, el coordinador. O sigui, el coordinador de part de centre és una assignació que fem manualment perquè no, aquesta informació no figura en cap sistema de la URB. I l'assignació de qui és el tècnic-tècnica de suport a la qualitat docent d'aquell centre, doncs sí que la tenim informada de DOCNET. Molt bé. Bé, aquest és un esquema en el que es veu la relació entre els principals sistemes d'informació i el campus virtual. Tenim EBIA, no? Tenim assignació de docència i matrícula. Tenim recursos humans, contractació, tant de PAS com de PDI. I llavors tenim el director institucional. No? Aquí tenim totes les persones que figuren aquí i que figuren aquí amb una sèrie d'atributs. Una sèrie d'atributs. Uns atributs són té rol professor, té rol estudiant i en quins llocs i en quins grups de matrícula, per exemple. I un altre atribut és si pot entrar al campus virtual o no pot entrar-hi, que això ara ho veurem aquí davant, o sigui, en les diapos aquestes. Aquí, Sí. Abans que continuïs, potser estaria bé poder resoldre algunes preguntes que han sortit pel xat. Mira, vale, el...
Ara l'obro. Vale, te les trasllado, vale? El ara. Pedro diu... Llegeixo. Vale. No, digue'm. La del Pedro, Marta, Pedro. Diu, en cas d'una titulació de doctorat, el nivell d'agregació dels estudiants no es pot fer automatitzada? Pedro, a veure, des de fa temps vam iniciar amb l'escola de doctorat, sembla que es diu així ara, no? Perquè abans era escola de postgrau i ara és escola de doctorat. Bé, un projecte per mirar d'automatitzar generació també d'aules virtuals pels doctorats. Això no, encara no existeix. O sigui, no es va acabar de tancar la definició i encara... I, per tant, no s'ha implementat aquesta automatització. De moment, sí que donem servei als programes de doctorat a petició i el que fem és generar doncs, aules virtuals pels doctorats. Malauradament, la gestió de quines persones, de quins usuaris formen part de quin programa de doctorat no és quelcom que tinguem automatitzat perquè, com et comentaven, aquesta informació, de moment, Moodle, o sigui, el campus virtual, no la té. Val? Formaria part d'aquest projecte d'automatització que encara no està acabat. De moment, el servei que donem a doctorats és, a petició, generem l'aula virtual i ha de ser algun perfil de gestió del programa de doctorat qui s'encarregui d'afegir i treure els diferents rols, els participants de l'aula virtual. D'acord? Evidentment, qualsevol persona que estigui fent programa de doctorat està donada d'alta a recursos humans i si està donada d'alta a recursos humans i té un contracte de recerca o té un contracte d'associat, automàticament té accés al campus virtual. Per tant, les persones ja hi són, el que passa que la dada de quines persones formen a quin programa de doctorat, aquesta relació encara no hi és. Llavors s'ha de fer manualment. Vale? Val, més preguntes? Sí, tenim la pregunta del Mohamed que diu que tot i que s'elimini l'aula, teniu alguna còpia de seguretat per si s'ha de revisar alguna aula d'anys enrere? No. En principi només existeix el que hi ha, el que veieu, o sigui, el que es veu. O sigui, actualment tindríem 20-21 i 19-20. Si ens calgués qualsevol cosa anterior, no la tenim, no hi és. Molt bé. I per últim tenim un dubte de la Virgínia Mora, que ja ha respost al Javi. Però sí, que sí. Ara veia el Jordi que parla... Bueno, que responia aquesta pregunta. Sí, deia una miqueta el que jo estava comentant del tema del doctorat. Virgínia, en l'espai de coordinació de docent titulació, està tot el professorat o només coordinadors assignats? Val. Sí, a veure, Sí, ja entenc per on va això. O sigui, en l'espai aquest de... A veure... Que també ha respost el Javi una mica, però si vols clarificar-ho... Sí, ha respost que tots els docents, Andreu, però penso que pot ser interessant si l'amplies una mica això de amb quin rol o el futur al que anem, que estem treballant en ell. Sí, estem parlant dels espais de coordinació. Vale. No és PAT... Coordinació, aquest d'aquí. Vale. Clar, en principi, l'ús que estem fent, insisteixo en que són generació petició. Llavors, no tots els títols tenen un espai de coordinació, però aquells que el tenen, nosaltres generem l'espai i llavors tenim diferents opcions. Podem assignar a tots els docents de la titulació amb igualtat de condicions, és a dir, tots amb permís de fer i desfer, o podem posar una persona de referència, que sigui la que fa i desfà, la que crea coses o publica coses, i els altres i l'altra part de l'equip docent doncs, amb permisos més restrictius. O sigui que aquest marge de maniobra el tenim. I fins ara l'ús no és estàndard. No totes les titulacions tenen un espai de coordinació que sigui exactament igual, sinó que una miqueta ens adaptem a les necessitats i el que ens demana cada titulació. D'acord? Torno al xat. A veure. Vale, ja està. Si no hi ha qualsevol... Si hi ha qualsevol cosa, m'interrompeu, si voleu fer servir el micro. En principi ja estaria, no? Ara?
Sí, Andreu, tot lo del xat. Continuem, que em queda poquet. Endavant. Val. Ara, des del punt de vista de qui és, diguéssim, el... O sigui, qui és la referència de mantenir aquesta informació als sistemes, començaríem, per exemple, amb recursos humans, no? I veiem que recursos humans, doncs, bueno, és qui dona d'alta, qui contracta, en aquest cas, a PDI, URB o PAS URB, el dona d'alta a UXIRA, val? I diguéssim que el flux seria que això el que proporciona és un usuari dintre del campus virtual, dintre de Moodle, i que estigui d'alta amb el directori que veiem a la diapositiva anterior, no? I llavors, això el que fa, bueno, han de passar 24 hores, des de l'alta del sistema, sempre tenim una miqueta de decalatge, una miqueta del temps, no? Perquè es processin totes les sincronitzacions i totes les càrregues de dades o tota la propagació, no? A vegades parlem de que les dades que s'entren en un sistema propaguin cap als altres. Doncs la idea seria, 24 hores després, tindríem ja l'accés al campus virtual fent servir les credencials que tots coneixen, val? Data inicial, perdó, contrasenya inicial, no? En el cas d'usuaris nous, i aquí sí que, bueno, vam anotar el tema aquest de que sí, clar, moltes incidències de les que tenim són persones que ja han tingut usuari dintre de l'ecosistema URB, pel que sigui han perdut, o sigui, han deixat de tenir relació amb la URB, la recuperen i la clau d'accés continua sent l'antiga, no? Llavors, doncs, hi ha un pas necessari i previ, que és anar al gestor d'identitat de la universitat i recuperar aquesta contrasenya. D'acord? Aquí hem afegit el PDI extern perquè és un col·lectiu que cada vegada més, en motiu de l'oferta de títols interuniversitaris, en aquells que s'utilitza el campus virtual de la URB, clar, va sorgir la necessitat de que hi ha persones que no tenen una relació contractual directament amb la URB, o sigui, que no cobren de la URB, però que sí fan funcions de docent dintre del campus virtual, en les aules virtuals de les assignatures dels títols interuniversitaris, i llavors, clar, aquestes persones han de disposar d'un registre, d'un usuari, del directori, per poder fer aquestes funcions. Llavors, és també recursos humans qui els dona d'alta sense relació contractual, però els dona d'alta dintre del sistema perquè puguin també disposar d'aquest accés a través del DNI, la clau d'accés, etc. I això, en el campus virtual, es tradueix en un accés similar al que té un professor de la URB contractat. D'acord? Aquí baix us he anotat també, no, a part de quan començarà un PDI un pas o un PDI extern a tenir accés, quan acabarà també. Un PDI contractat té, diguéssim, 9 mesos, o sigui, des de la finalització del contracte, l'accés al campus virtual continua estant actiu 9 mesos després de la finalització del contracte. A un PDI extern, el criteri és el mateix, i en un personal d'administració i serveis, doncs, 3 mesos, d'acord? 3 mesos des de la finalització del contracte. El tema dels 9 mesos, la raó de ser és professors associats que es contractaran només durant un quadrimestre i se'ls feia la baixa a l'acabar el quadrimestre. Què passava? Que durant el segon quadrimestre, imaginem-nos un professor que impartia primer quadrimestre d'associat, doncs durant el segon quadrimestre necessitava accedir a revisar coses de les assignatures que havia impartit o fins i tot tenia disponibilitat per preparar ja les assignatures que sabia que impartiria el curs vinent. Clar, si li tallàvem l'accés amb la finalització del contracte, no podia fer cap de les dues coses. Aquests 9 mesos, doncs, responen una miqueta al temps aquest. Un professor associat que se li acabés el contracte al mes de gener, finals de gener, doncs que fins al mes 1 d'octubre, que no tindrà el nou contracte vigent, doncs tingui marge de maniobra per poder accedir i fer aquestes coses que us comentava.
Val. Des del punt de vista del departament, tenim també PDI, tenim PDI extern, val? I el departament què fa? Doncs assigna la docència. Aquest professor que ja està al sistema, perquè Recursos Humans ja l'ha contractat o l'ha donat d'alta al sistema perquè és PDI extern, li assigno quins grups de docència de quines assignatures impartirà docència. Val? A nivell de professor responsable i a nivell també de docent, la relació de docent-estudiant autoritzat. Val? Llavors, això, doncs, com propaga cap al campus virtual? Doncs, per una banda, a les aules virtuals de docència, a les aules generals de titulació, els espais de coordinació, val? La part, diguéssim, el fet d'agafar un docent, assignar-li un grup de matrícula, la propagació cap al campus virtual, al final, implica aquestes tres assignacions en aquests tres contextos. Aula de docència, el professor responsable de l'assignatura, doncs, com a coordinador de l'aula virtual i amb permís de poder editar les guies docents, el DocNet, en aquest cas, no? El docent estudiant tutoritzat, doncs això ja és qui marca les assignacions entre els espais de tutories. PDI extern, el mateix que amb el docent, URB. Secretaria, tenim la part d'estudiants, d'acord? L'estudiant, aquí apareix la figura paral·lela al docent extern, que és l'estudiant extern, l'estudiant que no paga matrícula a la URB però fa servir el campus virtual de la URB, perquè és un estudiant que forma part d'un programa interuniversitari, que la matrícula l'ha pagat a la seva universitat d'origen, però la URB és la que utilitza l'entorn de campus virtual. Llavors, clar, aquí hi ha d'haver un registre en algun lloc, que en aquest cas és la secretaria, que dona d'alta aquests estudiants també dintre de Universitas 21 Acadèmia i d'aquesta manera, amb l'assignació de grups de matrícula també, perquè vegin al final les aules virtuals dintre del campus virtual i les aules generals de titulació en cas que n'hi hagi. Eh? Comentava que era una petició, no totes les titulacions en tenen. D'acord? O sigui, aquí tindríem la part d'estudiant que inicialment fa una automatrícula, tria els seus grups, tot va sol, i l'estudiant extern, doncs, hi ha el requeriment de que la titulació organitzi el poder aconseguir totes les dades d'aquests estudiants que són externs i que es donin d'alta al sistema perquè puguin acabar propagant fins a les aules virtuals i fins als espais generals de titulació. L'estudiant, un cop hagi fet l'última matrícula, o sigui, quan hagi acabat els estudis o quan ja no faci més matrícules, quant de temps podrà accedir al campus virtual? Doncs podrà accedir des de la primera matrícula fins 3 anys després d'haver fet l'última matrícula. D'acord? És a dir, seguint el cicle de vida de les aules virtuals, el que això garanteix és que un estudiant que acabi els seus estudis al curs 21-22, doncs durant el 22-23 podrà entrar i durant el 23-24 podrà entrar i del 24-25 uns mesos també. O sigui que en principi tindria cobert tot el temps que necessitaria per accedir a totes les assignatures que ha fet durant els any actual i dos cursos anteriors. D'acord? O sigui, d'aquí 3 cursos podria accedir a l'última assignatura que hauria cursat el 21-22, que és l'any actual, a mode lectura. Llavors, bueno, havíem d'afegir el temps de docència, que en principi aquí no hi ha... És el mateix campus virtual que amb la relació d'estudiants i de docents, etc., que ja té dintre de les aules virtuals, tota aquesta informació es propaga cap al Teams, cap als Teams de docència. Això, sabeu que en cadascú
que en cada assignatura de grau i màster oficial hi ha un, per la part de Teams, hi ha un Teams que es genera automàticament, i aquest Teams que es genera automàticament doncs té una relació d'estudiants i docents, i aquesta és una rèplica, un mirall, un efecte mirall del que tenim a dintre de cadascuna de les aules virtuals. Centre internacional. Tenim la casuística dels Erasmus IN, aquests estudiants que venen d'Erasmus a la URB. Aquí, des de fa una colla d'anys, el Centre Internacional recopila les dades d'aquests estudiants i els dona d'alta a Universitas 21 Acadèmia, també, i d'aquesta manera el que fa és proporcionar-los un accés al campus virtual. Aquest accés que tenen al campus virtual, encara no vinculat a assignatures reals, perquè l'estudiant sempre té un marge de temps per formalitzar la matrícula, les matrícules d'aquelles assignatures que al final li convalidaran a la seva universitat d'origen. Durant aquest temps, aquest estudiant, com que ja té usuari i té accés, pot parlar amb els professors perquè aquests l'afegeixin temporalment en aquella assignatura. I en el moment que l'estudiant decideix ja formalitzar matrícula, en el moment que formalitza matrícula, ja entra en joc el procediment formal, automàtic, de que el campus virtual, a partir de la informació que existeix real de matrícula, ja l'assignarà on toca. D'acord? Dubtes freqüents. A veure, abans d'entrar als dubtes freqüents, que és un recull dels nostres dubtes freqüents, no sé si hi ha alguna altra coseta. Vinga, va, que estem a un minut de laguna. Vinga, la propera, segur que farem més via. De moment al xat no hi ha cap dubte, Andreu. Vale, doncs acabo. Faig un repàs d'aquests dubtes freqüents i acabem, eh? I acabem. Bé, temes d'accés. No tinc accés al campus virtual. Dubte. Bueno, si ets docent, quins requisits tens? Has de tenir un contracte vigent i fer menys de 9 mesos que ha acabat. O fer menys de 9 mesos, com el que us comentava abans. En el cas del PAS, el mateix, i fer menys de 3 mesos que s'ha acabat el contracte. Estudiant, has de tenir matrícula activa o fer menys de 3 anys des de l'última matrícula. Val? Tot, punt 2. Contrasenya o credencials d'accés. Pel campus virtual, pel correu electrònic, per la intranet, pels serveis, per tots els serveis de la universitat que utilitzem les credencials corporatives. He oblidat la contrasenya o necessito recuperar-la? Gestor d'identitat. Sempre gestor d'identitat. O en el seu defecte, el SAU, d'acord? No veig, punt 3, tornem al campus virtual, no veig les meves assignatures. Si ets docent, no? amb les diapos que hem vist fins ara, si ets docent, cal que el departament hagi assignat docència. Si no t'ha assignat docència, les assignatures dels grups de matrícula, no, o sigui, si no tens docència assignada, no t'apareixerà la relació d'assignatures, d'aules virtuals de les assignatures. Si ets estudiant, cal que t'hagis matriculat. No, cal que hi hagi matriculat. El tema dels professors estudiants externs. Docent, escolta, que no puc accedir, que no. Bueno, cal que la titulació d'aquest programa interuniversitari hagi proporcionat la informació de recursos humans perquè t'hagin donat d'alta el sistema, vale, a UCRH, Recursos Humans, i que el departament t'hagi signat docència per tal que tu puguis accedir i veure les assignatures. Vale? És el mateix que un docent de la URB, amb la diferència de que cal aquest registre previ desvinculat d'un contracte, el mateix que amb l'estudiant, cal aquest registre previ desvinculat o sigui, de l'automatrícula, del sistema de matrícula normal pels estudiants oficials. D'acord? Estudiant que no pot entrar a l'assignatura tot i veure-la llistat. És un dubte que és recurrent. Ho tenim informat per activa i per passiva a tot arreu. Els estudiants se'ls explica. Crec que l'agenda de la URB, l'apartat, bueno, no sé si encara reparteix l'agenda dels estudiants, però hi havia un apartat que explicava campus virtual. Allà s'explicava. Són els docents els que obren les aules virtuals
perquè hi accedeixin els estudiants en el moment que consideren que tot ja està a punt. D'acord? Però inicialment un estudiant matriculat veu el llistat d'aules virtuals de les assignatures matriculades quan entra, però aquelles aules poden estar obertes o tancades o visibles o ocultes. Però el llistat el veu. Doncs el fet de poder entrar és, són els docents en el moment que decideixen d'obrir-ho. Dubtes freqüents. Segona part. He canviat el DNI. Aquest és bastant freqüent. Canvi d'identificador. És una incidència recurrent de sempre, de les més antigues. Llavors, bé, ja tenim diferents llocs per on es detecta que hi ha hagut aquest canvi d'identificador, no? Un canvi de passaport a NIE, un canvi de NIE a DNI, etcètera, etcètera. Si sorgeix la incidència, doncs probablement no s'haurà aplicat bé aquest canvi d'identificador a campus virtual i el que hem de fer és fusionar els usuaris o moure l'usuari antic cap al nou. La qüestió és que si arriba aquesta incidència l'hem de tractar directament a través d'un CAU o d'un SAU o d'un suport campus virtual. Soc tutor d'estudiants de dues titulacions. Espais de tutories. Puc unir-los? Puc unir dos? Jo soc tutor d'estudiants de dos titulacions diferents i, per tant, tinc dos espais de tutories. Els puc unir? Doncs, malauradament, no. D'acord? No es pot. No es pot perquè el sistema no ho contempla. Tot això va lligat a la generació d'informes per titulació, etcètera, etcètera. Si els uníssim, tindríem estudiants de titulacions barrejats. No es pot. Puc canviar l'adreça de correu electrònic al perfil del Moodle? Dubte, bueno, i cada vegada més, en els últims anys, quan els estudiants doncs, utilitzen molts canals a banda del correu electrònic i el correu electrònic de l'URB doncs, és l'últim de la cua. No? Els estudiants poden... O sigui, el perfil que apareix al Moodle, l'adreça que apareix al Moodle és la institucional, la de l'URB, la que apareix allà. Llavors, tot el que surti a nivell de notificacions del campus virtual, que pot sortir via correu electrònic, via notificacions push de l'aplicació del mòbil, el Moodle té una aplicació i també pot generar aquestes notificacions, però tot el que surt per correu electrònic surt a l'adreça oficial. Els únics perfils que poden canviar-la són aquells docents externs, estudiants externs, de cara que puguin posar l'adreça que tenen a la seva universitat oficial on tenen el contracte o on tenen la matrícula. Val? Opcions vàries que hi ha. Els estudiants poden anar a l'Outlook, al gestor de correu, i redireccionar-se els correus a l'adreça que vulguin. Això ho poden fer. El PDI, al pas, aquesta opció la tenim més limitada, perquè per protecció de dades no ens deixen redireccionar cap a Hotmails o cap a Gmails, val? Però els estudiants sí que poden. Llavors, fins aquí i això, insistim al fet aquest, que per aquestes i altres qüestions contactar amb el SAU o l'extra suport campus virtual. Val, no sé si teniu alguna altra... Per nosaltres ha estat un repte posar en ordre una miqueta tot aquest entramat d'interconnexions i fluxos. I jo, sincerament, espero, veig que són la 1 i 6 ja, espero que no hagi estat ni massa llarg ni massa espès. No sé si hi ha alguna pregunta, algun dubte. Gràcies, Andreu. Teníem una pregunta del Jaume Espanyol, que diu, un alumne matriculat del curs 21-22 pot entrar en una assignatura que no està matriculat? Jo ja li he respost pel xat, però si vols afegir alguna cosa... No, que quedi clar. Les aules virtuals d'assignatures en mode lectura són només accessibles en mode lectura pels docents que la van impartir i pels estudiants que van estar-hi matriculats. En cap cas... Un estudiant no pot entrar en una aula virtual d'una assignatura que no hagi tingut, que no tingui o no hagi tingut matriculada i un docent tampoc. O sigui, si hi ha hagut un canvi de docència, de docent d'una assignatura,
aquest docent només podrà accedir amb aquella assignatura de l'any acadèmic que tingui l'assignació de docència. En tot cas, hi ha mecanismes que a través d'una autorització del departament que aquest docent doncs, pugui reutilitzar material que es va fer servir a l'aula virtual de l'assignatura de l'any anterior o dos anys anteriors perquè no hagi de començar de zero. Però, en tot cas, hi ha una autorització prèvia per part del departament o per part del responsable de titulació. D'acord? Perfecte. Molt després bé. També tenim una pregunta de la Virgínia que diu, el professorat del ICQ podria canviar l'adreça, oi? Suposo que es refereix doncs a l'adreça de correu electrònic. Això de l'ICQ és que aquí... Hola, Javi. Hola, és que he vist Andreu que aquí no s'ha pillat la Virgínia, correcte? Sí, això sembla. Sí. No, és que lo de l'ICQ... Vam tenir alguna incidència el curs passat durant el confinament perquè hi havia clar, algun docent que a meitat... En teoria, els de l'ICIC haurien de poder accedir al campus virtual i tot en la mesura, Virgínia, que estan donats d'alta a recursos humans com a docents. Crec. Llavors, en aquest sentit, no sé si ara mateix no sé si tenen algun tret diferencial que fem que les permeten canviar l'adreça, però diria que no estic segur. No, diria que no. O sigui, en principi, les úniques excepcions relatives al correu electrònic, les úniques excepcions que hi ha són estudiantat extern procedent de títols interuniversitaris matriculats fora de la URB i PDI extern. És a dir, professorat d'aquests d'assignatures de títols interuniversitaris contractats fora. D'acord? Respecte al correu electrònic i respecte a l'accés, bueno, i quina adreça hi figura, doncs en principi la que ja és informada en origen. Si aquests docents estan contractats per la URB, estaran dintre de recursos humans i en la seva fitxa hi haurà una adreça de correu electrònica que serà la que arribarà al campus virtual. Bueno, com us deia, espero que no hagi estat ni massa llarg ni massa espès. Veig que hem anat a l'horeta, aproximadament, la propera ho farem millor. Gràcies a vosaltres per assistir.